bailar, cantar. Esta es la peña del Mocador. Una falla menú xicoteta és com una falla normal, però ninotets més graciosos, xicotius, colorida. Bueno, a part d'això, jo en la falla m'ho passo molt bé les meves amigues. Anem allà a sopar, fem les cabalgates, el playback. Jo m'ho passo molt bé allí en la falla. Hola, em dic Oriol i per a mi una falla infantil és una falla xicoteta. Que si fórem més ho passaríem més bé. En els desfiles tiraríem més coets i seguiríem més jugant en el casal. Jugar y bailar. Me encanta los trajes y les y también me encanta a Nico. Julia.